Amor? Què et passa? Estàs molt... callada. Estàs bé? Imagina que m'estic a punt de morir. I l'única manera de salvar-me la vida és fent-li un petó a la teva ex. Què faries? Ai, no sé. Et deixaria. Perquè després ja series la meva ex. Et faria un petó, et salvaria la vida, tornaríem a estar junts, ja està, tot solucionat. O sigui, que si m'estic morint em deixaries. Amor, No m'estimes. amor, no és No això. m'estimes. Ets un desgraciat, ets un imbècil i ets un merdes. Me'n vaig!